de seguida. Cada dia al dematí canta el gall. Mainasols és un recull de 10 cançons populars catalanes perquè els nens i les nenes cantin i ballin amb nosaltres. El gegant del Pi, El que va trebanya, Les oques van al camp, el boogie-boogie, el gall quiquiriquí, masovera, plou i fa sol, Son Soneta, els titelles, el gall quiquiriquí i la gent mitja dormida es desperta. totes les cançons estan composades amb música moderna perquè en puguin gaudir tan petits com els més grans. A més, les il·lustracions són xulíssimes. Si veniu amb nosaltres, entrareu en un món fantàstic i descobrireu personatges i racons molt especials. Si ens ajudeu, junts aconseguirem que Mainasols arribi a totes les famílies. Ajuda'ns! Col·labora, participa. Així fan, els petits bonics titelles. Així fan, tres voltetes i se'n van, tot picant de mans. Els petits bonics titelles, tot picant de mans. Els titelles es fan grans.